Hola amics, com esteu? Benvinguts de nou. M'he proposat fer un vídeo parlant d'aquest partit polític que es diu Vox, aquest partit d'àmbit espanyol que és de tendència clarament de dretes i sembla ser que també franquista, i vull parlar d'aquest partit en l'àmbit del feminisme, perquè és un partit que s'ha situat d'una forma molt clara en contra del feminisme hegemònic. I és una cosa que, doncs, esclar, a l'àmbit catalanista, sobretot a l'àmbit d'esquerres de Catalunya, és una cosa que molesta molt i que sorprèn i que xoca i que es considera molt reaccionari, perquè el progressisme català, des de sempre, però especialment en els últims anys, ha caigut en una deriva molt perillosa i jo crec que molt poc reflexionada, cap a un feminisme molt radical i molt victimista i molt criminalitzador de la figura de l'home. I jo penso que actualment Vox és l'únic partit que defensa clarament els drets dels homes i que no posa a la dona com a un ésser inferior i supeditat a l'home, ni tampoc limita els drets i la dignitat dels homes, que és el que s'hi fan els partits, al meu entendre, de tendència més feminista, o que aposten més clarament pel feminisme. Per tant, us vull llegir un text que vaig publicar a Facebook parlant d'aquest tema, parlant de si Vox és un partit masclista o no. Tothom titlla Vox de partit masclista, de partit que va contra les dones, contra els drets de les dones, i això és absolutament fals. Això és mentida. Vox no vol treure drets a les dones, ni vol limitar els drets de les dones, ni és un partit masclista. El que passa que no és un partit feminista. I ara m'agradaria llegir-vos el text que vaig escriure i que vaig publicar a Facebook parlant d'aquest tema. És Vox un partit masclista? Estic totalment en contra de Vox per ser un partit franquista, però cal ser justos i fer honor a la veritat. I trobo que circulen massa informacions errònies i hi ha massa ignorància. La gent repeteix proclames que han sentit per aquí i per allà, però sense conèixer la veritat. Vox no és un partit misògin ni masclista en absolut. És un partit que simplement no combrega amb el feminisme hegemònic actual. Jo sóc catalanista, d'esquerres, independentista, i tampoc hi combrego, perquè el feminisme s'ha convertit en un victimisme irracional, que es dedica a criminalitzar l'home i veure la dona com un ésser oprimit i menystingut, quan no ho és en absolut en la nostra societat occidental. Si anem a mirar, per exemple, Aràbia Saudita, aquests països, doncs sí, es pot parlar de societats masclistes on la dona té els drets limitats, però no en el món occidental. El jutge Serrano, membre de Vox, ha defensat centenars de dones en procediments de violència domèstica. Però quan es va promulgar la Llei Integral de Violència de Gènere, es va adonar de la gran injustícia que suposava aquesta per als homes. Permet la presó preventiva d'un home sense proves i vulnera la presumpció d'innocència. I també ha estat un camp de cultiu per centenars de denúncies falses que no surten a les estadístiques i que es produeixen cada any perquè els juristes ho saben i ho tenen recollit, i s'interposen per obtenir avantatges en procediments de divorci. I el jutge Serrano es va dedicar a combatre aquesta llei, la qual cosa li va costar el càrrec degut a la dictadura que suposa avui dia el feminisme radical, que ostenta l'hegemonia política, mediàtica i social. Ningú no pot anar en contra d'aquesta ideologia sense patir conseqüències, que van des de l'exclusió social a la pèrdua del lloc de treball, passant per agressions verbals i físiques, ja que s'ha instaurat oficialment la sinonímia del concepte feminisme amb defensa de la igualtat i dels drets de les dones, quan no són en absolut sinònims. El feminisme no és més que una ideologia política, com ho és el catalanisme o l'espanyolisme, i per tant és qüestionable, o hauria de ser-ho, com qualsevol altra ideologia. No és sinònim feminisme d'igualtat. Feminisme és una ideologia, però no pots dir que perquè tu no ets feminista no creus en la igualtat. Són coses
totalment que no tenen res a veure l'un amb l'altre. Els debats de TV3, televisió que jo defenso perquè és la meva, mai trobareu una opinió contrària al feminisme imperant, mai. Has d'anar a buscar vídeos a YouTube, enregistrats a televisions d'altres països, per veure opinions diferents. Opinions com les de Janice Fiamengo, Camille Paglia, Cristina Hoff Sommers, Giovanna Carril o Roxana Kramer. No existeix a Catalunya un debat real entorn al feminisme. Si us fixeu els debats que es fan a TV3 on es parla de feminisme, no hi ha mai una opinió contrària al feminisme hegemònic. Mai. Tothom està d'acord amb el mateix. O sigui, estem en una situació on el feminisme és la dictadura més gran que hi ha actualment, perquè en els debats sobre política general sempre trobareu a TV3 opinions d'independentistes i opinions d'unionistes, de gent que està en contra de l'independentisme. Però, en canvi, amb el feminisme això no passa. No trobes mai als debats de TV3 una persona que opini diferent del feminisme hegemònic. És per tot això que, tot i ser catalanista, independentista i d'esquerres, no combrego amb el feminisme actual, tot i ser absolutament contrari a Vox. Penso que cal fer honor a la veritat i no deixar-se endur per consignes polítiques que tothom repeteix sense saber. Si ho féssim, estaríem caient en el mateix error en el que cauen els fatxes espanyols catalanòfobs desinformats. No podem combregar amb una ideologia a cegues perquè tothom hi combrega. S'ha de reflexionar. I perquè Vox combati el feminisme no vol dir que aquest combat contra el feminisme sigui una cosa dolenta. Clar, com que Vox són fatxes, com que són franquistes, doncs clar, tot el que diguin és equivocat i tot el que diuen és dolent. Doncs no. A vegades, les coses que diuen els nostres, els del nostre partit, els de la nostra ideologia, poden estar equivocades. I coses que diuen els contraris poden ser certes. Així doncs, Vox pot ser titllat de moltes coses. Pot ser titllat de franquista, de xenòfob, de moltes coses, però no de masclisme. I vet aquí la meva reflexió. Espero que, si no hi esteu d'acord, almenys us faci reflexionar una mica i fer-hi una mica de voltes al cap sobre el que us he explicat. Moltes gràcies.